Hola, bones. Què tal? Accepto el repte del meu pare de construir una barqueta per fer navegar amb escorça de pi, com aquest tros que tinc aquí. En aquest cas, aquesta seria per fer una barqueta més gran. Jo he preferit quedar-me amb un tros d'escorça que vaig recollir anant d'excursió al bosc perquè em quedi una barqueta més petiteta. L'anem rebaixant per donar-li la forma i que ens quedi de la mida que més ens agrada. Com us he dit, ja també podeu fer-la de mides més grans. Anirem rebaixant i donar-li forma fins que ens quedarà una barqueta ben xula com aquesta d'aquí, amb una forma ben maca i que finalment, si volem, per fer-la navegar, que tingui més equilibri i s'aguanti, li podem posar una vela i ja podem jugar-hi una bona estona. Que vagi molt bé.